Per damunt de les xifres i de l'alarma sanitària en què ens trobem immersos en aquests 672 dies de pandèmia, el que sembla és que el conjunt de la ciutadania volem que hi hagi justícia social, que les coses de cada dia i les necessitats no suposen una despesa destarifada i que aconseguim vèncer aquest virus que ens tenalla. L'Organització Mundial de la Salut ens comunica que la meitat de la població ens veurem afectats per aquesta o aquella altra mutació del Covid i és per això que ens cal vaccinar tothom perquè els efectes d'aquesta pandèmia no superen els nivells temuts de contagis i que aquests no vagin més enllà d'un encostipat equiparable al d'una grip estacional. Portem 6 onades i el que s'ha de fer és procurar canviar d'estratègia i de costums festius que ens han fet arribar fins ací.